la carpa multisectorial, que històricament ha centrat gran part de l'activitat de la Fira de l'Ascensió de Granollers, deixarà d'existir com a tal aquest any. Després del parèntesi que ha suposat la pandèmia per aquesta cita econòmica, l'Ajuntament ha replantejat el model que ha de tenir aquest esdeveniment els pròxims 10 anys. Així doncs, la mostra deixarà de ser multisectorial i es convertirà en la primera fira de l'economia verda i circular. L'objectiu és seguir potenciant la tradició, ha dit la regidora de promoció econòmica Gemma Jiménez, però enfocant-la cap a la transició verda que requereixen els nous temps. Aquell espai es transforma i aquell espai es convertirà en la primera fira de l'economia verda i circular, amb diferents pavellons vehiculats doncs, a àmbits específics de mobilitat, d'energia, d'aigua, de residus. Seran espais on compaginarem el que és espai d'exposició, divulgació, aprenentatge, amb mostra comercial, tant perquè les empreses puguin també doncs, exposar doncs, tots aquells elements que creiem doncs, importants perquè la gent conegui. L'exposició doncs, se centrarà en les energies renovables, la mobilitat sostenible, el reciclatge, l'aigua, l'habitatge i la producció agroalimentària de proximitat. Un canvi de model que coincideix amb el relleu d'Enric Brufau a la direcció de la Fira, ara dirigida per Gregori Vizcaíno. El que sí que mantindrà l'Ascensió és el seu caràcter popular, amb la mostra gastronòmica i les propostes culturals, comercials i esportives vinculades a la ciutat. Això sí, la intenció és incrementar l'activitat al centre, com ja es va fer de forma excepcional l'any passat. L'experiment que ja vam fer l'any passat de buscar altres indrets de la ciutat, doncs enguany es veurà reforçat i per tant plantegem la proposta al Parc Firal, però vint també algunes mostres a diferents places de la ciutat i el Jugar per Jugar enguany el plantegem a Rocambolesca. Un Jugar per Jugar que adoptarà un caràcter més professional. També la mateixa Fira Verda, que inclourà un congrés especialitzat amb conferències, debats i presentació d'experiències. Unes propostes que s'han de definir en els propers mesos.